Hola, benvinguts a aquesta informació meteorològica, prediccions per Agbar. No hi ha manera de que vinguin borrasques. Sí, passen fronts, ara tenim una situació de ponent, passen fronts, passarà un front diumenge a la nit i dilluns, però arriben desgastats. Tot el contrari del que està passant a Califòrnia. Després d'anys de sequera estan tenint pluges temporals i unes enormes nevades com mai a la història, des que hi ha dades, havien caigut en les muntanyes de Califòrnia. Allà no els hi faltarà aigüeta, no? Però aquí, doncs sí, aquí i a França i a Anglaterra i a Alemanya. La sequera és patrimoni de molts països. Ho podem veure amb aquests mapes. Febrer del 2021, 2022, 2023. Ja vegin com les taques grogues, fins i tot vermelles, de situacions de sequera greu són importants, tot i que des de fa 48 hores està plovent força al centre i nord de França. Allà, bona notícia. I a Catalunya, sens dubte que la notícia és el continu descens dels embassaments. Fa 15 dies els vam dir que potser pujaria a mig punt, ni això, a sobre l'hem perdut. Bé, són variacions petites, aquí tenim aquestes imatges d'en Ramon Bailina, de la Llosa del Cavall, més imatges també d'ell, o fins i tot del pantà de Rialp, el podem veure aquí, amb aquesta... Quantes ganes tenim de que canviï això? O també de la capçalera del pantà de Sau. Ja canviarà, això estem segurs, en un clima mediterrani amb grans variacions d'un any a un altre, però continua la sequera. Anem a veure-ho a través de les prediccions meteorològiques. Atenció, aquest dissabte, amb temperatures altíssimes, més pròpies de finals de maig, alguna pluja, no neu al Pirineu, temperatures baixant una miqueta diumenge, dilluns pot passar un front, alguna precipitació al Pirineu, cap al nord-est també, dimarts, però vaja, coses locals, temperatures amb altibaixos. Més enllà, què és el que passarà? Per cert, ja ho hem vist, els embassaments estan al 27%. Altre cop el mateix, altibaixos en la temperatura, no massa fred, pas de fronts, amb alguns ruixats cap al 18-19, potser cap al 22-23, però en conjunt poca precipitació. No veiem, de moment, borrasques importants. Això és el que hi ha. Fins d'aquí uns dies.